domino. Sobretot la dreta. Hauries de fer més exercici, tal com et recomana el metge. Torna la mostra continuada de Teatre Valldoreig i ho fa amb un aniversari molt especial, la seva 20a edició. Des de febrer i fins al mes de juny es representarà una obra cada primer diumenge de mes i per donar el tret de sortida s'ha escollit Hivern plora a Gebre damunt el gerani d'Agustí Bartra i els encarregats de portar-la a l'escenari han estat el grup de teatre Llavor d'Art de Sant Martí Sarroca. És una aposta arriscada, es tracta d'un text profund i de gran dimensió poètica i per això s'ha optat per una presentació prèvia. L'Helena està casada amb el Blai, però fan vides separades per culpa d'esdeveniments personals passats. L'Helena va tenir un fill amb un altre home. La passió i l'amor que va sentir per aquest altre home ho explica al començament. Després explica molt clarament la mort d'un fill que va tenir d'aquest home a la guerra. El Blai va tenir una afera amorosa amb la Mònica, germana d'Helena. La Mònica va quedar embarassada d'un fill que no volien i aquesta mor d'un avortament clandestí. És aquest trauma que comparteixen i les dificultats de superar-lo que els porten cada dia a retrobar-se a la plaça. La sala del Casal de Cultura ha estat plena per veure aquesta primera representació. El mes de març serà el torn de Taula Rodona, de Pere Caldés i Víctor Alexandre, que portaran a l'escenari el grup de casa, el grup de teatre Espiral. Pel mes d'abril serà el torn de Dubte, de Patrick Shengley, en una versió de Núria Prades, i anirà a càrrec del grup de teatre Ull de Bou, de Sant Esteve de Sarrovires. El 4 de maig arriba una creació pròpia del grup de teatre ACR de Fals, del Bages, que porta per títol 6 setmanes amb Michael. I per tancar el cicle, representació especial per commemorar la 20a edició de la mostra. Diversos grups del poble i voltants representaran un fragment d'obres clàssiques. Entre elles, com no pot ser d'una altra manera, hi haurà el grup de teatre Espiral, que representarà algunes escenes del drapaire.